Accions i situacions concretes a destacar del 2019. Doncs sí, destacaria dos casos. Una va ser un accident de camió. Ara què està passant a Umla? També hi ha carreteres que comuniquen amb la resta del Nepal, però estan arribant carreteres des de la Xina, just començant, i va ser el novembre del 2019 que va haver un accident d'un camió que arribava de la Xina amb molta càrrega, molta mercaderia, i a sobre anaven 12 persones nepalines. 5 es van morir a Umla mateix, però 7 persones van requerir trasllat. Va ser una situació nova per Umla, de molt difícil maneig. L'hospital públic va fer tot el que va poder, els polítics locals també, es va coordinar molt, es va mobilitzar tot, no? Però era molt difícil el trasllat, la manipulació del pacient, perquè no hi havia personal entrenat per fer-ho. Però a la vegada emocionava el fet de que tots feien pinya per fer possible l'ajuda, no? I doncs va ser en aquest cas que vaig baixar amb els pacients a Nepal-Ganja, i a l'Hospital Públic de Nepal-Ganja, l'Hospital Alberi Hospital, és que tampoc hi havia personal i tot era un caos. Va ser una situació que ens vam passar malament, però dins de tot vam poder manejar el suficientment ràpid com perquè poguessin rebre l'atenció adequada d'aquests casos de pacients, molts d'ells politraumàtics. I l'altre cas a destacar seria l'hivern en si, perquè l'hivern va nevar molt seguit i va deixar la zona encara més aïllada, més desproveïda de tot, i un col·lapse, perquè amb el fred, tot això, els pacients, sobretot crònics respiratoris, és quan es reaguditzen i en molts dels casos sol ser el fi d'aquesta gent. I va haver casos tant de pacients joves com pacients grans, de pobles remots que no arribaven al recurs, i nosaltres, sempre que podíem, fèiem els desplaçaments. Va ser dur, t'ho passes malament en el moment, però vam actuar en bastantes zones i se'n va parlar bastant de la nostra feina durant aquest hivern a Umla.